El museu ha ingressat recentment aquest estiu una nova peça al seu fons documental gràcies al dret de tanteig exercit per la Generalitat de Catalunya sobre l'exportació en favor del Museu Picasso. Es tracta d'una carta escrita per Picasso al seu amic Miquel Utrillo, crític, pintor i promotor cultural. Concretament, en aquesta carta, Picasso li escriu a Utrillo que no ha rebut la seva carta, la carta que Utrillo li hauria enviat, i que, en efecte, no ha rebut el pèl i ploma. Hem de suposar que el número del pèl i ploma que Picasso no ha rebut és el número 77 de juny del 1901, en què Utrillo li fa una crítica a la seva exposició d'obres a la Sala Parés juntament amb obres de Ramon Casas, una exposició que el propi Utrillo havia organitzat, i de fet es considera aquesta ressenya d'Utrillo com la primera crítica pública de Pablo Picasso.